dir, ei, jo vaig participar en la primera edició del concurs mundial de menjador d'obregus, només ho poden fer els autèntics cardedeuencs. Poc es devien imaginar aquells joves participants que el que estaven fent passaria a la posteritat. Estaven participant en la primera edició d'un concurs que ja té més de 20 anys. En aquella primera edició hi va haver desmais i el vencedor, que encara conserva el rècord mundial, va acabar traient tot el que havia engolit després de proclamar-se vencedor. S'havia de tenir més de 16 anys. La inscripció era gratuïta. S'havia d'estar en perfecte estat de salut, tenir dents fortes i netes. Es podia sucar el borrego en dos bols plens d'aigua i vi bo, que en acabar havien d'estar buits. Qui s'aixecava de la cadira quedava eliminat, i el guanyador va ser qui, en 45 minuts, va menjar més borregos mesurats en pes, restant les engrunes i les restes de borrego. Aquest era l'ambient. Has seguit alguna preparació física especial per presentar-te aquest concurs? Bueno, porto dues setmanes fent dinar així tranquil·let per fer lloc i tal. I, sí. Sé que ho tinc difícil, però sembla que... Molt bé, doncs que vagi molt bé. Per cert, t'has rentat bé les nits? Sí, aquest matí. Has seguit alguna preparació física per presentar-te aquest concurs? No, per menjar borregos no. Per què? Que t'agraden molt? M'agraden molt poc. Bueno, doncs que tinguis sort. Per ara, cert. M'agradarà provar-ho perquè serà la primera vegada que menjaré el borrego amb quantitat. Amb quantitat intentaré fer-ho amb quantitat industrial. Creus que aguantaràs els 3/4 d'hora? Jo crec que sí, per si m'he presentat. Molt bé, que hi hagi la sort. Has sigut algun, has fet alguna cosa especial, alguna preparació física per presentar-te aquest concurs? No menjar gaire. Durant quants dies no has menjat gaire? No, no, des de fa 3 o 4 hores que no menjo. Tens l'estómac així ben preparat perquè t'hi capiguen moltes coses. Sí, sí, però menjaré a poc a poc. Per cert, creus que aguantaràs els 45 minuts? No ho sé. Amb el vi no ho sé. Ja, perquè ja n'has tastat una mica. Eh? Ja n'has tastat una mica. No, però ja ho f***. Molt bé, doncs que hi hagi molta sort. Penseu, senyors concursants, que podeu entrar a la història. Fa 5 minuts, escassament, que ha començat el primer concurs mundial de borrego. Jo no sé, de moment estan prou bé els concursants, però no sé d'aquí mitja hora, entre tant moscatell, aigua i aquesta pasta tan exquisita, però tan feixuga de menjar, com estaran? D'aquí una estona ho sabrem. Pot quedar ni vivo ni aigua en aquests bols que us han... Què, com va? Bé, són molt bons. M'havien parlat dels borregos de Cardedeu, no els havia provat mai i realment són uns borregos espectaculars i... Perquè d'on ets tu? De Sant Celoni. I això el que estàs fent ara és encara pots o ja és bici? No ho sé ben bé. Mira, és que passava per aquí i m'han dit no sé què ha de menjar i sempre m'hi apunto. Bé, que vagi molt bé i no t'ennueguis, eh? Segueixo que... Què, com va això? Muy mal. No ho sé què. Què? Que tardaré poco. Com vols dir que trigaràs poc? No lo comeré todo. No, perquè això ja és bici o... Ja no pots més? No, no como mucho, yo. Mira, ànims i a veure si acaba. Hauríem de preguntar que els concursants s'estraven bé, si van digerint bé això. Com va això, Jaume? Va bé, no? Avui tindré més cadarrines que mai. Perquè això que... Encara te'n queden forces, tu creus que acabaràs o t'aixecaràs com aquest que s'acaba d'aixecar? No t'acabo. Va, home. No t'acabo, jo. No t'acaba? No. Queda molt poquet. Si més no, faràs el temps, 45 minuts. Sí, sí, sí. Jo resisteixo. Sí? Molt bé. Clar, l'ambulància, que hi ha un concursant que sembla que s'ha desmaiat. I fixeu-vos bé amb la cara d'aquest noi. Rostre desencaixat. Va ser el guanyador. Però per poc, ja que just acabats els 45 minuts,
ho va treure tot. El problema va ser pels organitzadors, que no van poder pesar les engrunes, ja que tot el que va treure va anar a parar a la safata. Aquesta possibilitat no era contemplada a les bases del concurs. Entrega el premi al senyor Ramon Comas, també. Està posant per a la premsa, per a la posteritat, en Jordi Tarragó. Doncs aquí, posant com si fossin un equip de futbol, hi ha alguns dels participants del primer concurs mundial de menjadors de borregos. Entre ells hi ha el que ha quedat guanyador d'aquest primer concurs mundial, per tant és una fita important, en Jordi Tarragó, que és de Sant Celoni, però en el nostre costum de menjar borregos s'ha extès comarcalment, i per tant ha sigut una persona de Sant Celoni que ha guanyat aquest primer concurs. La seva manera de guanyar ha estat una mica especial, li preguntarem per què. Què ha passat? Al final, gairebé. Bueno, és que, com que la Norma deia que s'havia d'acabar el bivó i tot plegat, els borregos m'estaven pressionant molt fort i a l'acabar-me el vol no ho podia aguantar. He fet un esforç fins a l'últim segon i llavors he tingut que treure tot. Però com que ha sigut després del temps, doncs m'han comptat com a vàlid. Així, quants grams t'has menjat de borrego? Em sembla... Bueno, n'han quedat 125, han dit... Bueno, una borrada, no ho sé. No... Mig quilo? Molt més. Per cert que eren molt bons, vull dir... N'havia tastat allò un parell o tres a casa, però... Els he trobat molt bons. Llavors, t'has volgut que amb l'entrevista hi sortissin una sèrie de gent que eren els culpables de que tu doncs haguessis concursat i guanyat, no? Bueno, la veritat és que cada dia tornem amb tren de l'escola de Barcelona i em van comentar una cosa d'un concurs de menjar borregos. I, bueno, els hi vaig dir que m'apuntessin de seguida, no? I una mica són els culpables de que sigui aquí i de que me n'hagi enterat de la història. I t'havies presentat alguna vegada en un concurs de menjar hamburgueses, síndries o alguna cosa? Home, no. Màxim havien fet concursets de menjar flams i tonteries així, però... Se'n prometien possibilitats amb aquest noi. Aquest noi, que per la pinta i tal, em diia, aquest té possibilitats de guanyar i fer un bon paper. I el vam convidar... I així ha estat, no? Doncs felicitats, podries acabar ensenyant els trofeus, un borrego molt daurat i un cendrer amb l'anagrama de la fira d'aquest any. Sort que els borregos no eren d'aquest pes, perquè si no, no n'hagués menjat ni un. La desfilada de models és l'acte de la fira que més ens servirà per adonar-nos com passa de ràpid el temps. Us convidem a retrocedir 20 anys enrere per recordar com vestíem i com ens pentinàvem a finals dels anys 80. Per cert que no falla, aquell any la desfilada de models es va haver d'ajornar per culpa de la pluja. Som aquí al Parc Pompeu Fabra, avui diumenge, el segon dia d'aquesta Fira de Sant Isidre. Aquí es celebrarà la passarel·la de models. Aquesta mostra s'havia d'haver celebrat ahir dissabte, però per mal temps que va fer, es celebra avui a les 8 del vespre. Com podeu veure, el públic és molt abundós. La mirem? Tot i que la desfilada s'hagués d'ajornar un dia pel mal temps, tot i que canviés ubicació respecte a l'any passat, tot i que la majoria de gent va haver d'estar dreta més de dues hores, no va impedir que els voltants de la passarel·la es convertissin en una increïble concentració humana. I el que van poder veure els que hi van anar no els va decebre. Van poder veure una coreografia excel·lent que presentava els pentinats de l'any. Van poder veure i contemplar, sobretot els senyors, les últimes novetats en banyadors i llenceria. Van poder admirar un magnífic vestit de nit amb pedreria incrustada que amb uns petits retocs es convertia en un magnífic vestit de núvia. I en definitiva van poder gaudir amb els desfilants. Gent que la majoria no s'hi dediquen o fins i tot no havien posat mai a una passarel·la, es van convertir en uns magnífics portadors de l'últim crit de la moda actual. Felicitats doncs a aquests nous models publicitaris. Yeah.
conmigo lo que quieras, nena. Sabes que te pertenezco, nena. Cada poro de mi piel es tuyo. Haz conmigo lo que quieras, nena. Cede ya tus tentaciones, reina. Vamos a volvernos locos, nena. Vamos a subir al cielo juntos. Haz conmigo lo que quieras, nena. Cabalgando en la pasión. Juego ritual. Sabes que me perteneces, nena. Cada curva de tu piel es mía. Ahora harás lo que yo diga, nena. Cabalgando en la pasión. Juego ritual. Aconseguiu el DVD per 10 euros a les llibreries Compàs i Va de Llibres.